Vale, Roger, a què podem jugar? Un moment, que tinc set i he de Molt bé. beure aigua. Vale. Tu també vols beure aigua? Ui, si tinc una set, ara mateix. Jo tinc una set monstruosa. Jo també tinc una set monstruosa. Perquè fa molta estona que no bec aigua. Mira, Roger, què ha fet? També. Mira, Roger, mira què ha fet la iaia. Espera, que obro els llums. Perquè els llums, en català, és en plural. Espera, que ara no ho trobo. Ah, està aquí. Mira, la iaia ha fet això que són... són pastetes per berenar i ha fet magdalenes. Has vist que bones? Sí, però no vull berenar. Escolta, em poses una miqueta d'aigua, a mi també? Mira, dono un gotet. Clar, però aquesta s'ha acabat. Aviam... S'ha acabat. Ah, vols que anem a la font a posar-ne més? Sí, anirem a la font. Sí, perquè ara la font, Roger, ja no està espatllada. I no cal que fem el truc aquell que et va ensenyar l'avi, no fa falta, vale? Aquest que primer la blava i llavors la blanca. Llavors la blanca. Però ara no cal, ara només la blava i ja està, fins que s'ompli. I ja no perd No aigua. vull fer la freda. Vale. Sí, la freda és la blava, eh? Hola, periquitos. Hola, guapos. Primer hem de buscar aquesta que m'he equivocat. Vale, Aboco la pica. vale. Que és calenta la que has posat? Si la que he posat és calenta i la volia freda. Molt bé. Vinga, anem a posar. Molt bé. Els veus periquitos? Roger, te'n recordes com es deien els periquitos? Sí. Com es diuen? Chucky i Pipo. Ai, Casi, Pipo i el blanc es diu Poquet. Poquet i Pipo. Perquè el Chucky te'n recordes que es va quedar dormidet i ja no es va despertar? Sí. Sí, pobret. Se n'ha anat al cel, oi? Es va posar malaltet i se'n va anar al cel. Fas molt bé, tio, això. Mira, mira que bé ho fas. Fins amunt, oi? Que quedi tot ple. Tota la gerra plena.